En primer lloc, positiva pel fet de que ha baixat 6 dècimes al mes de gener en relació al mes anterior, tot i que l'interanual, és a dir, els dels últims 12 mesos, ha pujat una dècima, això no és positiu, però per nosaltres hi ha encara un element més important a ressaltar, que és que l'IPC té un impacte diferent sobre les economies dels ciutadans. En aquest cas, pel que fa a les persones que no arriben a 1.000 euros, aquest IPC ha pujat 5 dècimes, mig punt. I això és així doncs, perquè aquells productes que s'han encarit molt més en aquest últim mes són uns productes que les persones que tenen aquestes economies i guanyen menys de 1.000 euros són més importants, que són l'alimentació, el transport i l'habitatge. Les famílies, les persones que dediquen, que guanyen menys de 1.000 euros i dediquen un 56% del seu salari. Per tant, aquesta és una dada que a nosaltres ja ens preocupa, que potser a vegades queda camuflada perquè la xifra global i general a la millor dius, doncs mira, ha baixat mig punt, ha baixat 6 dècimes, sembla que és positiu, però nosaltres intentem rascar una mica la realitat i llavors tenim aquesta realitat que és la que volem denunciar. I per tot això continua sent absolutament necessari que a tots els convenis col·lectius s'introdueixen les clàusules de revisió salarial per protegir una mica a davant d'aquestes variacions de l'IPC. Continua sent fonamental la campanya dels 1.000 euros cap salari per sota que hem implantat i que estem desenvolupant a la negociació col·lectiva i que en l'any 2008 ja no són 1.000 sinó que són 1.064 euros, és allò que reivindiquem. I finalment apel·lar a una reflexió als governants d'aquest país pel que fa a la política fiscal. Una política de rebaixa d'impostos directes, a part o a més de ser injusta i poc progressiva, enfront d'una política fiscal que augmenta els indirectes, és a dir, que agrava el consum, s'ha demostrat, a més, que no és útil ni efectiva per contindre la inflació. Per tant, en lloc de continuar fent aquesta mena de subhastes sobre qui rebaixa més impostos aquí, hauríem de reflexionar que això no ens ajuda a que l'impacte de la inflació recaigui d'una manera més important amb els salaris més petits.